¿Qué es lo primero que digo por la mañana? Aquí, ¿no? Sí, también está el día o primeiro. Sí, pero sí, solo o primeiro. Despois falas ti, ou ti, eu dou a palabra. A Valentina, primeiro. Para coller enerxías, para analizar situacións e intentar mellorar sempre no noso traballo, na nosa planificación e na acción que desenvolvemos de cara ao fomento do uso e prestixio da lingua galega. Necesarios encontros, aínda que cada vez, en moitos casos, sexamos menos as persoas que estamos traballando, porque cada vez somos menos as técnicas e técnicos de normalización lingüística vítimas dos recortes, vítimas do desinterese e da falta de colaboración de outras institucións, nomeadamente da Secretaría Xeral de Política Lingüística, e vítimas tamén de sermos xa totalmente prescindibles dentro da rede de dinamización lingüística, xa non somos necesarios. Cada vez somos menos tamén o profesorado entusiasmado en traballar nos equipos de normalización e dinamización da lingua galega, os que hai sempre tan meritorios, pero con certo desánimo ante a situación da política lingüística e ante moitas veces
a falta de perspectivas en que os proxectos vayan adiante, e tamén cada vez menos profesorado dos cursos ELJA, nos últimos tempos despedidos de maneira ilegal pola precarizante Secretaría Xeral de Política Lingüística. Entón, iso, aínda que cada vez sexamos menos, somos os que estamos imprescindibles e con necesidade de encontrarnos, de entusiasmarnos e de buscar forzas para seguir adiante e proxectos para que a lingua sexa materia imprescindible dentro da sociedade galega e sexa percibido como necesario e o noso traballo teña un motivo de ser, non? E por iso tamén son estes encontros aos que, como dixen, vos damos a benvida. No se levantar, Bueno, parece que non tedes moitas ganas de empezar, Tedes moitas, bueno, moi ben, pois moi ben. Merecen as palabras que dixo o Nel. Ten agora a palabra Valentina Formoso. Ben, boas tardes. Boas tardes a todas e a todos. A benvida a estes encontros tan necesarios por todo o que dixo Nel. A coordinadora, como entidade que representa ao colectivo de docentes que traballan e se preocupan pola normalización do galego nunha situación bastante complicada que temos nos centros de ensino neste momento, quere incidir na dobre función destes encontros. Por un lado, está este espazo de encontro, por iso son encontros e non xornadas, onde se lle tira moito proveito á reflexión e ao debate. E, por outro lado, está a parte formadora, que temos día e medio por diante para informarnos de primeira man de cuestións varias da índole da sociolingüística, para afondar en moitas cuestións sobre as linguas que temos próximas e sobre a nosa. Sobre todo sobre a nosa, e tamén para saber máis sobre o plurilingüismo visto desde varias ópticas, da inmigración, da xustiza, dos medios de comunicación. Esperamos saber se podemos comprobar que hai ámbitos nos que o termo plurilingüismo non ten o toque perverso que ten no ámbito educativo, onde realmente está aniquilando a promoción do galego. Con isto, creo que só me gustaría que quedase claro que desde a coordinadora valoramos os dous aspectos, pero que queremos realmente deixar tamén claro que o ámbito educativo ten unha situación moi delicada neste momento e que esperamos que se poñan os medios para poder resolvela. Moi ben, ten agora a palabra o profesor Enrique Monteagudo, a quen xa presentei antes. Moi boas tardes, as autoridades, todas as persoas que chegades a estes encontros, benvidas especialmente as persoas que veñen desde outros lugares viaxando para achegarse a nós, desde Madrid, desde País Vasco, de Cataluña, de Montpellier, que temos aquí por diante unha par de xornadas de traballo onde decidimos un pouco cambiando o perfil máis habitual que se lle daban os encontros, abrir o foco. Sabedes que estivemos traballando todos estes anos máis ben co foco posto en cuestións concretas de promoción do galego aplicadas, diríamos, ainda que sempre procuramos traer xente de fora, diríamos, o foco estaba claramente posto aquí. Decidimos que era necesaria unha reflexión un pouco máis de conxunto, máis de marco,
emprendemos esa reflexión, moitos dos que estades aquí xa no Consello, con aquelas xornadas seminarios de lingua, sociedade e política, e aquelas xornadas e aqueles seminarios tamén nos fixeron pensar na necesidade de ter este marco xeral, o marco do Estado, e un marco comparativo tamén coas políticas, coas situacións sociolingüísticas, as políticas lingüísticas e os resultados que se están poñendo en marcha noutros contextos dentro do Estado. E isto é un pouco o fío que teñen estes encontros. Imos intentar ver o marco legal, o marco político do Estado, a non acción ou a acción do Estado en tema de lingua, tanto das institucións gubernamentais ou legislativas como das institucións judiciais, que tiveron un papel moi relevante na definición da política lingüística do Estado, como as experiencias, os avances, as reflexións que nos poden vir dos distintos dominios do catalán, con tamén experiencias moi contrastadas, moi distintas. Onte mesmo soubemos da sentenza do Tribunal Superior de Justiza de Baleares que anula o decreto do trilingüismo en Baleares, e é un contraste moi claro coas iniciativas que se están a levar a cabo, por exemplo, na propia Cataluña. E, por tanto, creemos que era un momento, despois de 15 sesións, de 15 convocatorias de encontros, pois botar un ollo así un pouco sobre o que nos rodea. Esta é a idea principal que guía este programa de encontros. De alguma maneira, non porque o número 16 non ten nada de particular, pero de alguma maneira creo que tamén pola propia evolución da situación aquí estamos nun punto de inflexión. Quizáis no futuro teñamos que buscar outra fórmula distinta. Para min particularmente unha especie de despedida tamén, porque non vou seguir, non sou membro xa do Pleno do Consello da Cultura, como era ata agora, non vou estar, por tanto, dirixindo o CDSG e podo, evidentemente, seguir colaborando co CDSG ou cos encontros ou con calquera outra iniciativa, pero non xa con unha posición de coordinación ou de maior responsabilidade como ata agora. Por tanto, tamén para mí personalmente é así un momento de certa despedida, non de despedida definitiva, non? Por iso tamén digo isto, porque tamén a carga de agradecementos que teño que dar este ano vai especial. Todos os anos hai que agradecer moito a xente que traballa nisto, pero para mí este ano é un pouco especial. Desde logo a Coordinadora de Traballadores e Traballadoras para a Normalización Lingüística, a Coordinadora de Equipos de Normalización Lingüística dos Centros de Ensino, as persoas da Comisión Técnica do CDSG, unhas delas están aquí, como Nel e Valentina, as outras como Conchi Cochón ou Manolo Bermúdez, non sei se estarán agora, pero estarán, outras que colaboraron no pasado, a propia Secretaría Xeral de Política Lingüística. Neste ano, como podedes ver no programa, non ten unha colaboración directa, non é entidade co-organizadora dos encontros, pero sí en outras cousas, e sobre todo, ano pasado, e en outras cousas sí que ten colaborado connosco, ao propio Valentín por acompañarnos hoxe aquí. Supoño que me esquezo de algún agradecemento, a Susana, desde logo, Susana Mayo, que tanto fixo, a David, que fixo moitísimo tamén, a Rosario, que tamén estaba por aí, e se alguén me esquezo, pois pido disculpas. Creo que efectivamente, que a situación require unha especie de inflexión, de reflexión. Creo que, inda que hai moitos elementos para o desánimo, para a frustración, mesmo para a indignación, se queredes, en algunhas cousas, temos que saber sacar forzas da fraqueza, porque a historia é longa, pasamos por situacións ben diversas ao longo das últimas décadas, por non falar de períodos históricos máis amplos. Temos que intentar canalizar un pouco positivo as iniciativas e os esforzos para seguir camiñando para adiante, para non deixarnos render no medio do camiño. Así que eu non teño moito máis que dicir, señor presidente. Moitas grazas, e moitas grazas a todos por ver. Moi ben, ten a palabra Valentín García, secretario xeral de Política Lingüística. Presidente do Consello, coordinador dos encontros,
presidenta da coordinadora de equipos de normalización e dimensión lingüística, presidente da Cotenol. Vanme permitir que saúde tamén ao viceconsejero de Política Lingüística do País Vasco, o amigo e colega Pachi Baztarrica, e a todos os demais poñentes, profesores e os asistentes. Inauguramos hoxe a 16ª edición destes encontros convocados anualmente polo Consello da Cultura Galega, un lugar imprescindible, un foro de encontro que os vimos nacer hai 16 anos nos damos conta de como progresivamente foron mellorando no seu contido, na afluencia dos seus asistentes e como son un lugar imprescindible para atoparnos ano a ano, eu sempre os defendín así, para atoparnos ano a ano a xente da lingua, a xente que traballamos por promover e por impulsar o uso do galego en todos os ámbitos da nosa sociedade. Este ano é un ano evidentemente tamén para a reflexión, como foron todos e cada un dos anos en que se celebrou. Este ano tamén é o 10º aniversario do Plan Xeral de Normalización Lingüística, tamén é o ano en que novamente nos visitará o Comité de Expertos para o seguimento da implantación da Carta Europea das Linguas Regionais ou Minoritarias, que por primeira vez se desplazarán a Santiago de Compostela para comprobar in situ a situación da nosa lingua e tamén, como non, o motivo escollido nesta ocasión pola Comisión Organizadora, que é para abordar a necesaria política lingüística que se debe desenvolver a nivel estatal e que é un chanzo máis na que temos que seguir avanzando para que as nosas políticas lingüísticas planificadas e executadas de cada unha das comunidades autónomas teña máis eficiencia. Por último, vanme permitir que faga unha lembranza a quen este ano van dedicados estes encontros. O lingüista Xan Rivas Cid, colaborador, subdirector xeral de Política Lingüística, un lingüista e traballador da lingua que de forma desinteresada dedicou toda a súa vida, toda a súa causa a promoción da lingua galega. Nada máis, moitas grazas e que teñan unhas boas e proveitosas xornadas que de seguro que como en cada edición vai ser así. Ben, son as palabras que son máis que de cortesía para rematar este acto inaugural, non só de agradecemento aos ponentes que acudiron á nosa chamada, sino tamén aos organizadores que traballaron moito para organizar estas xornadas. A mí me gustaría, ao fío do que dixo o profesor Monteagudo, suliñar que non se trata tanto dunha despedida, espero, senón dunha viraxe. Unha viraxe que mesmo está presente na orientación que teñen os encontros este ano. É verdade que o número 16 xa mostra que hai moitos anos que están celebrando estes encontros, que teñen un componente, como sucede en moitas organizacións profesionais, de reiteración anual ou bianual, no que os seus membros se encontran, se discuten os seus problemas, ven novas perspectivas, en fin, todas as disciplinas científicas e profesionais procuran facer deste modo, de modo que tamén aqueles que se dedican a un traballo tan delicado e que ademais que está tan suxeito aos humores políticos como é, neste caso, a lingua galega, como pode ser outras linguas, creo que estes encontros teñen un sentido e unha oportunidade moi grande. Eu xa vivín varios encontros destos como presidente e, por tanto, podo acreditar que, con independencia de que uns anos poida ter máis consenso ou que haxa máis xente matriculada ou inscrita, menos, creo que foron sempre necesarios e que espero que sigamos sendo no futuro, de modo que esperamos seguir contando coa tua asesoría, profesor Enrique Monteagudo, porque se non será moi útil, ainda que sexa desde outro ámbito e con outra responsabilidade. Desde logo, estes encontros que son, como dixen, de profesionais,
teñen que superar tamén un pouco ese propio ámbito, porque para iso tamén están plataformas ou organizacións de traballadores e traballadoras de normalización lingüística ou de equipos dedicados a este asunto, cos problemas que se acaban de sinalar aquí, pero eu creo que este enfoque que se lle dá aquí, que é de análise das políticas lingüísticas e de comparación, especialmente no ámbito galeuscano, non só galeuscano, ou da bella galeusca, pero sí prioritariamente galeuscano, me complace especialmente porque hai moitos problemas que nos unen, que son comuns, e que dentro da diferencia de tratamentos e de gobernos e de políticas é evidente que aquí temos un punto común e que creo que eso nos pode ser moito máis útil e que nos facilita a empatía entre todos nós. De modo que, especialmente os que vides de Euskadi, de Cataluña, de Asturias, pois a miña especial benvida, algún xa non é a primeira vez que estades aquí, nin a segunda, e espero que poidamos contar con isto no futuro, porque necesitamos plataformas ou espacios onde poder discutir estes problemas de forma colectiva e de forma que non nos turbe o entusiasmo a lucidez de búsqueda de solucións. Isto non é fácil sempre de encontrar, porque moitas veces só podemos ver o que temos diante. Entonces, esta comparación, esta análise, eu creo que pode ser útil. Eu desexo, como xa fixo o profesor Monteagudo e tamén o secretario xeral de Política Lingüística, unhas boas xornadas. Estou seguro que con estes convidados que temos serán así, e que o mundo non se acaba nin hoxe nin mañá, que temos moito futuro por diante e que temos moitos problemas por diante, incluída naturalmente a nosa propia lingua galega, de forma especial, quizá en termos comparativos, coas outras linguas que aquí están evocadas ou están mencionadas, pero, somos nosotros os que temos que resolvelo. Non nos van resolver os demais. Nese sentido, eu creo que temos que buscar fórmulas que nos permitan concentrar esforzos e que nos permitan superar a veces problemas de corto plazo e que poidamos, dentro de algún ano, dentro de uns anos, non sei cando se farán o 20, o 25 ou 30 encontros, que xa non estaremos moitos aquí, ou polo menos, non sei se neste mundo, pero non aquí, nesta institución, poidamos, ou poidamos que daquelas ten, ter algún, en fin, algo do que ufanarse, algo do que gabarse, algo do que sentirse orgullosos. Nós podemos sentirnos orgullosos do que nos transmitiron os nosos devanceiros, especialmente cunha lingua que era unha lingua, en fin, rural, oral e pouco máis, a unha lingua que comezou a ter prestixio e entrar en moitas institucións. Agora estamos nun punto difícil de que pode ir, as augas poden ir nunha dirección, poden ir noutra, e, por tanto, temos que ter conta das comportas e cuidar de que vayan na dirección correcta. E con esa confianza, convido-vos a seguir traballando e espero que nos vexamos moitos anos ainda no futuro. Boas tardes a todos. Vamos a ver.
e como imos un pouquiño... Como imos un pouquiño xa sobre a hora, imos sin moitas. Ti quedas solo, non, María? Quedas solo. Pasar xa a presentar ao noso primeiro relator, o colega amigo Miquel Pradilla. Tendes na documentación a presentación máis formal do seu currículum. Ele é profesor de Fonética, Fonoloxía e Sociolingüística na Universidade, no Departamento de Filoloxía Catalana da Universidade Rovira e Virgili, pero por sintetizar, ele é o responsable da xarxa Cruscat, que é unha rede de investigación sociolingüística acollida ao Instituto de Estudis Cataláns. É unha das figuras máis de referencia hoxe nos estudos de sociolingüística catalá. Temos a sorte de que xa contamos con el varias veces aquí e temos unha colaboración bastante estreita. Casualmente, ou non sei se casualmente, a semana pasada foi ele o encargado de presentar o informe anual da situación da lingua catalá que fai o Instituto de Estudis Cataláns. Hai unha semana, exactamente, fixo. Por tanto, seguro que ten moitas noticias frescas, datos moi recentes para presentarnos, porque ten moito que ver co que nos encargamos. Puxémoslle unha tarefa pouco difícil, porque pedimoslle que non fale solamente da situación do catalán dentro do Principado de Cataluña, senón que tamén teña en conta a situación nomeadamente no País Valenciá e nas Illas Baleares. Entón, non lle quero roubar moito tempo, agradezolle moitísimo que viñese aquí, como sempre, xa non é a primeira vez, e te doy a palabra. Moitas gracias. Muchas gracias. Bueno, en primer lugar quiero agradecer a la organización, especialmente a Enrique, con quien tenemos ya tratos académicos desde hace mucho tiempo, que hayan confiado en mi persona para hablarles hoy aquí de un tema que me ocupa y me preocupa. Me ocupa profesionalmente y me preocupa como miembro de la comunidad lingüística de la cual les voy a hablar. Hemos valorado con Enrique la posibilidad e incluso la conveniencia que haga mi intervención en catalán. Partimos de una idea, y es que, sobre todo en ámbitos lingüísticos y especialmente en ámbitos sociolingüísticos, es importante superar la propuesta programática de la competencia, de conseguir una competencia multilingüe y mirar ya por la vía de los hechos consumados, especialmente en las lenguas románicas del Estado español en una primera fase, intervenir en esta cuestión. De manera que, si no tienen inconveniente, voy a continuar mi intervención en catalán. Mi catalán es un catalán occidental, es un catalán más matizado vocálicamente, no tiene reducciones vocálicas, de manera que creo que también podrá ser una oportunidad de escucharme en mi lengua aquí en Galicia. Por otra parte, un placer siempre estar aquí con música de gaita de fondo. Espero yo no tocar mucho la gaita y deciros algunes coses que us poden interessar. He pensat que la meva intervenció, que tindrà un suport en PowerPoint, tindrà dues parts fonamentals. Una primera part en què intentaré presentar les llums i les ombres, és a dir, les coses positives, els elements per a l'esperança i els elements de preocupació, sempre de manera molt sintètica. Aquesta serà una primera part de la meva intervenció, jo diria que volgudament divulgativa, i després la segona part serà una intervenció més tècnica on ja presentaré una mica l'evolució sociolingüística, els grans indicadors sociolingüístics a Catalunya. No sé si en aquesta primera fase hi ha hagut una incomunicació total o aquesta competència multilingüe comença a funcionar. Bé, les llums i les ombres, en definitiva, no? Elements per a l'esperança. Bé, la potencialitat demogràfica no cal que els diga que el nombre de parlants d'una llengua no
no és una dada significativa a l'hora de parlar del valor intrínsec d'una llengua. Però, efectivament, en termes de mercat, és un element important. I ni que siga per impugnar aquella insidiosa cantarella que ens presenta com una tribu inhòspita, com una mena d'irredempts, que ens entossudim a parlar una llengua perquè els altres no ens entenguen, ni que siga només per això, he de presentar una mica la potencialitat demogràfica de la llengua catalana. Estem parlant, si ens referim a dos de les habilitats fonamentals, d'una llengua amb 12,7 milions de catalanoentenents, de persones que declaren entendre en les enquestes la llengua catalana, una llengua amb 10 milions com a xifra referencial de catalanoparlants, de persones que declaren saber parlar la llengua catalana. I la gent que es dedica a la demolingüística sap que aquesta precisió que estic fent de declarar que coneixes una determinada habilitat té els seus problemes, perquè no ens estableix el grau amb què el dominem. Però bé, aquestes serien unes magnituds referencials a no perdre de vista. I més encara si ho comparem amb el fet que en l'àmbit lingüístic de la llengua catalana, aquest territori que deia Enric, té 3 grans circumscripcions administratives a l'estat espanyol, País Valencià, Illes Balears, Catalunya, més Andorra, la ciutat sarda de l'Alguer, la Catalunya del nord francesa, així completaríem una mica l'àmbit lingüístic, i la franja aragonesa. En aquest territori, aquestes habilitats comunicatives de què he parlat parteixen de 4,5 milions de persones que tenen el català com a llengua inicial. Després reflexionarem sobre aquestes qüestions. Si nosaltres obrim les finestres al món i ho intentem situar en el rànquing, estaríem parlant del fet que la llengua catalana se situa entre les 100 primeres llengües al món, les 100 primeres llengües en parlants del món. Estem parlant d'un món, recordeu, on hi ha una xifra metodològica d'entre 5.000 i 6.000 llengües, un món on el 80% de les llengües tenen menys de 100.000 parlants. Per tant, un element de reflexió important al voltant d'aquestes magnituds, que és el fet que la llengua catalana no és una llengua minoritària, que no passaria res si ho fos, és una llengua mitjana, que és el concepte que estem intentant cada cop més potenciar perquè s'ajusta, en definitiva, més a la realitat dels seus parlants. En l'àmbit estricte de la Unió Europea seríem la 9ª llengua per damunt del danès, del finès, de l'eslovè, del letó, del lituà, de l'estonià, de l'eslovac, del maltès, totes llengües oficials. El maltès, per exemple, amb la paradoxa que hi ha 370.000 parlants és llengua oficial. Ja coneixeu la fórmula europea per a l'oficialitat, o ets llengua oficial de l'Estat o no ets llengua oficial europea, amb una demografia similar al portuguès europeu, al suec, al txec, a l'hongarès, al grec. Potencialitat demogràfica. Potencialitat demogràfica, conclusions. No som una llengua minoritària, és una llengua mitjana. Idea a retenir. Llengua de cultura, no és sobre que ho diguem. Té una tradició lingüístico-cultural important, que es remunta a l'edat mitjana, que es projecta a l'actualitat amb una quantitat d'elements importantíssims. Jo diria que la llengua catalana, des de la Fira de Frankfurt, on va ser cultura convidada l'any 2011, s'ha projectat internacionalment, en definitiva, i cada cop més té aquesta presència exterior, aquesta percepció general d'una llengua amb totes les de la llei. Una llengua que té, diguem-ho així, una literatura avui en dia homologable a qualsevol literatura de llengua normalitzada, amb escriptors importants. És una llengua, ja us dic, hipercodificada. És una llengua amb codificació, per descomptat, amb aquesta gramàtica normativa, prescriptiva, essencial per als espais de formalitat de la llengua, per tant, per a la difusió d'aquesta norma en la societat, els processos d'estandardització, com sabeu, però és una llengua, podríem dir-ne, hipercodificada, només un apuntament, hipercodificada en el sentit que avui tenim, des de l'any 1998,
amb la creació de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua tenim una institució més dins del mateix territori lingüístic que s'encarrega de codificar juntament amb l'Institut d'Estudis Catalans la llengua. Per tant, tenim un problema en la planificació del corpus en aquests moments a l'hora d'intentar encaixar aquesta duplicitat que de moment no s'ha aconseguit de resoldre satisfactòriament. Dic una estandardització deficitària perquè tota llengua que encara té problemes en la funcionalitat comunicativa té problemes, té un reflex claríssim en el model lingüístic i en l'estandardització. Per tant, un dels indicadors més clars sempre que una llengua encara pateix dèficits de funcionalitat és justament que presenta problemes en la varietat estàndard. Té una presència a l'ensenyament. Abans ens hi hem referit, amb models territorials molt diferenciats, amb models que van des de la conjunció lingüística a Catalunya sobre la base de la immersió lingüística fins a territoris on la presència de la llengua a l'ensenyament és purament anecdòtica, com podria ser a la Franja Aragonesa, com podria ser a la ciutat sarda de l'Alguer, amb experiències, això sí, però interessants, però purament testimonials, com passa també a la Catalunya del Nord, a l'estat francès. Aquesta conjunció lingüística té una derivada, una adaptació a les Illes Balears a partir d'un decret que s'anomenava Decret de Mínims, que es va fer l'any 1997, immediatament abans que a les Illes Balears es recuperés la competència en matèria educativa. Aquest decret de mínims està en plena actualitat, precisament feia referència a Enrique en la introducció, pel fet que ahir mateix va haver una sentència del Tribunal Superior de Justícia de les Illes Balears en contra del decret de trilingüisme. Aquest decret de trilingüisme havia torpedinat, en definitiva, un consens, el consens del decret de mínims, que el que feia fonamentalment era visualitzar una pseudo-immersió lingüística a les Illes Balears, segons la qual el mínim de vehicularitat que havia de tenir a cada escola era del 50%, el mínim de vehicularitat. Bé, després en parlarem en l'apartat de preocupacions del món de l'ensenyament. Tenim el País Valencià amb un sistema educatiu de base ètnica, on la tria lingüística, en definitiva, és la norma. Avui conviuen, diguem-ne, 3 línies, un model amb 3 línies, amb uns programes d'ensenyament en valencià, amb la vehicularitat fonamental del valencià, preferent del valencià, un programa d'incorporació progressiva on la vehicularitat preferent és del castellà i uns programes absolutament episòdics d'immersió lingüística. A data d'avui, al País Valencià, tenim un 33% de l'alumnat que entre infantil, primària i secundària passa per programes d'ensenyament en valencià. Això vol dir que certament és un model que bàsicament ha despenalitzat la llengua, però no ha creat les condicions perquè la societat es bilingüitzi absolutament, atès que en el programa d'ensenyament d'incorporació progressiva, en definitiva, que no ofereix garanties de bilingüització, s'hi acullen a la resta un percentatge molt més elevat, més del 60%, tenint en compte, sobretot, que l'ensenyament privat és impermeable a la vehicularitat del català al País Valencià. Per tant, fixeu-vos que és una realitat variada, la de l'ensenyament en els diferents territoris. Avui, al País Valencià conviuen, d'una banda, aquest sistema que s'està extingint i entra un decret que s'aplica des del curs 2012-2013, un decret de multilingüisme molt semblant al de les Illes, el decret de trilingüisme de les Illes, molt semblant, en definitiva, al banc de proves que ha suposat per a l'ensenyament el sistema de Galícia. Producció editorial de llengua normal, uns 10.000 títols, molts de llibres, però pocs lectors, hauria de ser el resum, tirades curtes, però certament 10.000 títols són molts de llibres. És la desena llengua més traduïda al món en els rànquings, ens va sorprendre moltíssim. Certament Frankfurt va suposar una allau d'internacionalització de la llengua
importantíssim, importantíssim. L'altre dia hi havia un estudi dels autors catalans traduïts i en vies de traducció i certament era espectacular. Per aquesta banda, en definitiva, la llengua avança molt bé. També avança molt bé en les tecnologies de la informació i de la comunicació. És la 22a llengua amb més presència a internet. Estudis internacionals no són estudis domèstics. I és una llengua amb presència als mitjans de comunicació. És una llengua amb presència als mitjans de comunicació en graus diversos. Alerta, però. La Corporació Catalana de Ràdio i Televisió té una potència important, amb un conjunt de canals de ràdio i televisió considerable. Al País Valencià hi havia, en definitiva, també un espai important de comunicació al voltant de Canal 9, Ràdio i Televisió Valenciana, però que, com sabeu, en definitiva, al País Valencià hi ha hagut una involució a l'àmbit mediàtic importantíssima. A 2012, a través d'una sèrie d'impugnacions, es va perdre el senyal de TV3. A 2013 hi ha hagut la llei de liquidació, en definitiva, de Canal 9, la llei de cessació de l'activitat de Canal 9 i de liquidació de l'empresa. I a finals de 2013 hi ha hagut un requeriment del Ministeri d'Indústria a Acció Cultural del País Valencià que tenia la potestat dels repetidors que aportaven senyal al País Valencià de les emissores catalanes i a principis de 2014 també cessen les emissions de Catalunya Ràdio i de Catalunya Informació al País Valencià. De manera que hi ha hagut una apagada en el món de la ràdio i de la televisió importantíssima, cosa que, sense cap mena de dubte, és un dels atemptats més importants que ha patit la llengua en un dels espais, el de la formalitat comunicativa, el dels mitjans de comunicació, especialment emblemàtic i important en la difusió i el coneixement de la llengua en la societat actual. Llengua i cultura, per tant, tindríem unes conclusions que serien que la llengua catalana es troba incardinada plenament en un món cultural cada cop més exigent, si més no és aquesta la voluntat, i la territorialitat també marca diferències. Això sí, mostra un vessant elitista força desenvolupat que contrasta amb una presència escassa en àmbits més populars. Per tant, diguem-ne, l'alta cultura està molt ben representada en català. Creiem que s'ha de treballar moltíssim en un tipus de cultura més popular, posem per cas esportiva, del cor, la premsa del cor, etc., on té una presència més afeblida. L'estatus d'oficialitat. L'estatus d'oficialitat és una llengua parlada, és una matriu legal molt complexa, la de la llengua catalana. És una llengua parlada en 4 estats, l'estat espanyol, l'estat italià, l'estat francès i Andorra. Aquesta matriu va des d'una oficialitat única a Andorra fins a una absència d'oficialitat a l'Alguer, a la Catalunya del Nord, més que absència, diguem, una oficialitat molt afeblida, i passant sobretot per aquesta cooficialitat, per aquesta oficialitat compartida a Catalunya, al País Valencià i a les Illes. A l'Alguer, amb la llei de promoció i valorització de les llengües de Sardenya, s'obria una escletxa per començar a tractar des de la legalitat determinades parcel·les del món de l'alguerès. A la Catalunya del Nord hi ha una presència reglada, és cert, però del tot insuficient, d'aquestes anomenades llengües regionals a l'estat francès, amb perspectives que s'obren, amb declaracions emblemàtiques, com la del Consell General dels Pirineus Orientals, etc. I finalment tenim la llei de llengües a l'Aragó, una llei que ha estat també a 2013, és una llei que en definitiva invalida la llei de llengües que es va promulgar l'any 2009 i no es va acabar d'aplicar mai, una llei que pot ser interpretada en segons quin aspecte en clau de veritables fenòmens paranormals. I dic això en el sentit que la llengua, les llengües, en definitiva el català i l'aragonès, perden la seva denominació tradicional i són denominades amb aquest, ho coneixem amb aquest acrònim, la PAU, llengua aragonesa pròpia de l'àrea oriental, i l'aragonès seria l'APAPIP, que seria llengua aragonesa pròpia de l'àrea pirinenca i prepirinenca. Bé, el català i l'aragonès, en definitiva. Però el problema no és el litigi onomàstic, que és important, si voleu, però el que és important és que la llei és una llei absolutament ineficient per a subvertir l'estatus de minorització
de la llengua en un territori que necessita certament una intervenció considerable per fer un camí cap a la normalitat. Per tant, és un estatus d'oficialitat irregular que proporciona una capacitat limitada en graus diversos de gestionar el multilingüisme territorial. I, a més, més enllà del marc legal, aquest estatus d'oficialitat, com sabeu, està mediatitzat pel poder polític de torn. Això és l'àmbit de la glotopolítica que tant d'interès ha posat, Enric, a poder tractar en aquestes jornades. Per tant, fixeu-vos que sobre un determinat marc legal, en funció dels lideratges, de la planificació lingüística des de dalt, com diem, una planificació lingüística des de dalt, des del poder, i una planificació lingüística des de baix, des de la societat civil, amb diferències, però serien amb aquesta dualitat, en funció del poder de torn i dels horitzons de funcionalitat comunicativa que es presenten per a la llengua, la legislació va cap a una banda i va cap a una altra. De fet, adoneu-vos-en que precisament en el món de l'estatus d'oficialitat de la llengua ens trobem en aquests moments amb una situació certament involutiva, molt involutiva. Penseu que s'ha posat en marxa, i aquesta és segurament la conclusió més destacada de l'informe sobre la llengua que vam fer la setmana passada, on per acumulació intentàvem disseccionar tot el canvi, tot el catàleg de normativa que s'estava posant en marxa per tal de gestionar directament o indirectament la llengua en els seus diversos territoris. I la involució és molt important perquè, en definitiva, els gestors institucionals que a partir de 2011 ocupen el govern central d'una banda i recuperen les Illes Balears i la Franja Aragonesa, en definitiva, posen en marxa una legislació que no és precisament favorable a la rehabilitació de la llengua catalana. En conseqüència, els avatars que està tenint la llengua en l'àmbit legal ens situen en una cautela extraordinària, ens situen en un nou paradigma, el dret lingüístic ara veurem com evolucionarà, perquè certament les coses estan canviant i molt. I l'àmbit educatiu, del qual en parlàvem abans, és un dels més, en definitiva, més damnificats. Elements de preocupació. Esclar, això eren els elements per a l'esperança, això que us he dit abans. Eren els elements de preocupació, de manera molt sintètica. A veure, nosaltres patim l'absència d'una autèntica comunitat, si m'ho permeteu, sociolingüística catalana. És a dir, hi ha forces disgregadores, particularistes, a diversos territoris que impedeixen una sinergia, un sumar permanent. Estem parlant de processos, de grups que en definitiva o bé estan per la secessió lingüística o bé estan, que és la nova versió ara de problematització de la llengua, o bé estan per la problematització d'una gestió compartida del codi lingüístic, de la norma, en definitiva. El blaverisme al País Valencià, el gonellisme a les Illes Balears, els grups de suport a la pau, a l'Aragó, en definitiva, fan molta feina en aquest sentit. Hi ha una compartimentació administrativa autista en el sentit que cada territori fa sa guerra, per dir-ho amb un refrany popular. Cada territori va a la seva. Un senyor que es deia Joan Fuster, no sé si tindreu present aquesta persona, és un dels assagistes, pensadors més importants que hem tingut en la contemporaneïtat. Un dels personatges centrals d'aquesta tragicomèdia ens deia que alerta, que el regionalisme és un fenomen essencialment catalunyès. És a dir, no només és el particularisme valencià o l'insular, sinó que des del mateix Principat de Catalunya, en definitiva, sempre s'han mirat el propi melic. Són els primers regionalistes. Per tant, aquí tenim un problema que no podem perdre de vista. Aspirem a una catalanofonia, que funcione a una. I és un concepte que a mi m'agrada molt, que l'he llançat a debat públic i està tenint una certa acceptació. No voldria ser immodest, perquè si això ho comparem a la francofonia, en definitiva, però estic parlant d'un concepte no identitari, però sí comunicatiu, que ens aplegui. La catalanofonia
amb unes institucions com l'Institut Cervantes, en definitiva, o el Goethe, o el Camões, etc., que puga fer una projecció exterior de la llengua catalana, com està fent de manera limitada l'Institut Ramon Llull. L'Institut Ramon Llull, en la composició del qual van canviant, en definitiva, les seues entitats participants en funció del poder de torn. En el moment que a les Illes Balears hi ha un canvi en el poder autonòmic, ja es deixa de participar a l'Institut Ramon Llull, malgrat que siga Ramon Llull precisament un insular il·lustre, un baleàric il·lustre el qui en dona nom. Sempre, per tant, la glotó política acaba sumant o restant. La voluntat, l'horitzó serà clau. És un àmbit comunicatiu segmentat i en els darrers temps molt afeblit, com he dit, al País Valencià. I això certament provoca problemes en termes de mercat, provoca descohesió, desconnexió de la comunitat i sobretot provoca el manteniment de tota una sèrie de prejudicis interterritorials que no ens ajuden en res. La llengua catalana, tot i que sovint és vista, especialment des de realitats com la gallega, com una mena d'oasi de la normalitat, la llengua catalana té en el seu interior processos de substitució lingüística en marxa. L'indicador és la interrupció de la transmissió lingüística intergeneracional. Quan els pares deixen de parlar català als fills. On es dona això? Això es dona de manera molt avançada a l'Alguer, a la Catalunya del Nord. També a Alacant, conurbacions importants, València i Palma, amb intensitats diferents. La llengua catalana s'està empetitint, s'està encongint per les puntes, per la Catalunya del Nord, per Alacant, per l'Alguer, a l'illa Sarda, a l'estat italià. Això sí, manté un nucli dur que és, en definitiva, el 94% de la població, com veureu, que participa, en definitiva, d'uns indicadors que no serien precisament els de substitució lingüística. Tenim una situació de minorització lingüística amb un desequilibri territorial important. La llengua catalana té, diguem-ho així, dos territoris, que són Catalunya i Andorra, que tenen expectatives de normalitat raonables, basades en indicadors sociolingüístics clars, i en canvi té territoris com la ciutat sarda de l'Alguer o la Catalunya del Nord, on la minorització lingüística està en una fase avançadíssima. Després teniu aquestes Illes Balears, aquest País Valencià, aquesta franja de Ponent al bell mig, on s'estan debatent el futur d'aquest nucli dur de la llengua en un sentit o en un altre. Depèn, en definitiva, de quina direccionalitat acaben prenent les dinàmiques sociolingüístiques en un moment, l'actual, especialment important. De qualsevol manera, hi ha àmbits, també aquest desequilibri, aquesta minorització lingüística per àmbits, també l'hem d'analitzar. Hi ha àmbits que fins i tot en l'oasi de la catalanitat i del funcionament de la llengua, que és Catalunya, són fortament deficitaris. Fins i tot aquí estem tenint un món judicial, un món econòmic, un món de l'oci, no tant els dels mitjans de comunicació a Catalunya, però sí a la resta de territoris, que són altament deficitaris. A Catalunya, deixeu-me dir-vos que, per exemple, hi és una notícia molt bona d'aquest informe, que s'ha produït un fenomen d'expansió de l'audiència de la ràdio en català, certament sorprenent. De manera que avui l'audiència de la ràdio en català, amb la proliferació també de ràdios privades, supera en 20 punts l'audiència de la ràdio en castellà. Estem de l'ordre del 60 al 40%. A més, penseu que especialment a Catalunya, en l'àmbit de la proximitat, la comunicació de proximitat, hi ha una xarxa potentíssima de mitjans de comunicació d'abast local o comarcal que tenen en la llengua el seu aliat més fidel, la comunicació de proximitat. Polítiques lingüístiques amb interessos divergents, això ho hem vist. Aquí hi ha un gran debat. Les polítiques lingüístiques de tipus intervencionista versus les polítiques lingüístiques liberals. Unes, d'alguna manera, les intervencionistes el que postulen és que hi hagi mesures discriminants
la persona que va inventar la paraula no va tenir el dia més encertat, mesures discriminants, en definitiva, a favor de la llengua, que a causa d'una història sociopolítica adversa ha vist que tota una sèrie de funcions li han estat usurpades. O mesures de caràcter liberal, en definitiva, que plantegen, que tenen plantejaments equitatius, de tractament igualitari de les llengües, més enllà que aquest tractament se substancia amb realitats sociolingüístiques extraordinàriament desequilibrades. Aquí ve la qüestió. Aquí ve la qüestió. Els plantejaments liberals, en definitiva, és un comportament darwinista que el que fa és perllongar l'evolució de les llengües de l'ecosistema en funció de l'impuls en què es troben en una actualitat resultat d'una història que les ha privilegiades. Les mesures intervencionistes, en definitiva, el que volen és aquests plantejaments que permeten recuperar, rehabilitar l'ús formal, la funcionalitat de la llengua. Us deia que el 2011 hi ha hagut una involució jurídica important, en el sentit que tant a nivell estatal com a nivell territorial, el gruix de l'àmbit lingüístic de la llengua catalana està governat per unes elits que no privilegien, en definitiva, la normalització lingüística com un dels objectius a assolir. Això té conseqüències en un nou catàleg normatiu que no m'entretindré a desenvolupar, però que a curt o llarg termini pot tenir conseqüències importantíssimes. I, efectivament, ens trobem en uns territoris on actualment no només no s'ha apostat històricament per la rehabilitació de la llengua pròpia, sinó que s'han posat en marxa unes mesures que poden acabar debilitant-la extraordinàriament. Aquí tinc el catàleg, algunes de les mesures més importants que hi ha hagut. A veure, a Catalunya, bàsicament, a la sentència del Tribunal Constitucional de l'any 2010, que invalidava tota una sèrie de prerrogatives de l'Estatut d'Autonomia, a partir d'aquesta sentència s'ha creat una jurisprudència que ha anat atacant la línia de flotació del sistema de conjunció lingüística. L'ensenyament, essencialment. L'ensenyament identificat com la punta de llança, en definitiva, de la normalització lingüística a Catalunya, l'ensenyament, en definitiva, de Catalunya, lloat pel Comitè d'Experts de la Unió Europea i pel Consell de Ministres de manera reiterada. Per tant, els atacs van aquí, s'hi ajunta a aquestes cauteles, s'hi ajunta a la promulgació de la llei Wert, que en definitiva també ataca, és un torpede en plena línia de flotació d'aquest model que, en definitiva, ja us he dit que ha aportat resultats positius per a la llengua catalana. Només em centro un segon en l'ensenyament i veiem els decrets. Només he insistit en una qüestió, el decret de trilingüisme a les illes, ara impugnat el decret de multilingüisme al País Valencià. Estem parlant d'uns decrets que, d'alguna manera, ataquen el pes, la posició de la llengua catalana en el món de l'ensenyament. I ho fan a través de plantejaments igualitaristes que, sense cap mena de dubte, no ens poden aportar cap cosa positiva, perquè cada llengua, en funció de la seva situació sociolingüística, necessita una fórmula, necessita una terapèutica. I els plantejaments igualitaristes en llengües minoritzades, òbviament ja sabem on ens portaran. Quan algú em pregunta què pot passar a Catalunya d'avançar aquests plantejaments de vehicularitat de la llengua castellana en els termes que cada cop s'estan posant en marxa, jo sempre dic, mireu, en definitiva, què està passant al País Valencià. Què està passant al País Valencià. I, per tant, veurem una mica els resultats dels indicadors sociolingüístics a partir dels quals ha intervingut el món educatiu. Bé, per tant, és un estatus jurídic deficitari, tenim una ordenació asimètrica del multilingüisme estatal, tenim una llengua d'estat, que es presenta dins d'una ideologia de la llengua comú, en definitiva, i unes llengües amb territori. Doncs bé, la llengua de l'Estat també en té de territori. És justament el territori al qual
se li resten els territoris de les anomenades llengües autonòmiques. Per tant, hi ha un tractament superior, asimètric, clarament. Tenim l'ofensiva jurídica de l'estat espanyol i en els àmbits autonòmics a què m'he referit, i després tenim el tema de la Unió Europea, aquesta manca d'oficialitat absolutament clamorosa, amb règims pal·liatius, ja se'n parlarà aquí, en el marc de llengües de treball, etc. Però d'alguna manera no acabem d'avançar en la matriu legal, en completar la matriu legal que sens dubte mereixeria la llengua catalana. Molt bé, i ara entrem en la segona part de la meva intervenció, que és aquest context sociolingüístic deficitari. Mira. Bé, algunes dades ràpides. Mireu, context demogràfic i econòmic de la llengua catalana. La població dels territoris de parla catalana és d'aproximadament uns 13,6 milions d'habitants. 13,6 milions, que estan repartits un 55% a Catalunya, un 31% al País Valencià i un 8% a les Illes. Tenim, per tant, aquest 94% que és el veritable moll de l'os, el nucli dur territorial de la llengua catalana. Pel que fa a aquests habitants, fixeu-vos que són el resultat d'una evolució demogràfica que ens ha permès detectar un augment de la població entre el 2001 i el 2013 de més de 2,2 milions de persones. Més de 2,2 milions, prop del 20% de la població. En aquest augment de població, fixeu-vos que a partir del 2010 hi ha un alentiment, hi ha un estancament del creixement i per primer cop, com a novetat del 2013, tenim una pèrdua de població, 35.000 persones en els resultats globals. Per primer cop, en definitiva, es perd habitants al territori lingüístic. Això, de qualsevol manera, ens situa amb una població molt semblant a estats superior a estats com Suècia, com Hongria, com Txèquia, com Portugal, com Grècia, com Bèlgica, una mica per sota dels Països Bascos. Aquestes serien les dimensions. El context demogràfic i l'econòmic ens presenta una situació de bonança econòmica. La dècada anterior, fins a l'arribada d'una crisi, l'any 2008, i el començament d'un nou cicle. Si la bonança econòmica ens porta immigració, el nou cicle ens portarà recessió demogràfica. La crisi econòmica iniciada el 2008 sembla que no tinga fi, però ja comencen a veure una sèrie d'indicadors macroeconòmics que comencen a trencar algunes tendències. Fixeu-vos en l'atur important. Entre el 2005 i el 2007 tenim un període en què tenim unes xifres estructurals d'atur del voltant de mig milió de persones, a prop d'un 9%. Al 2008 aquestes xifres pugen, es dupliquen, és el moment important de la cicle de la crisi, fins al primer trimestre de 2009, i entrem en un altre període on l'atur va augmentant de manera exponencial fins que el primer trimestre de 2013, que és el moment on tenim el rècord més important d'aturats, tenim 1.800.000 persones, un 26,6% en tots els territoris. El País Valencià és el més damnificat amb un 28,6%. S'atura aquesta qüestió. Aquestes dades no són sobreres perquè demolingüísticament aquest retrocés de població sense cap mena de dubte acabarà tenint unes implicacions clarament lingüístiques. Tenim bonança econòmica, més immigració, tenim la crisi i tenim, per tant, un nou cicle amb l'aturada de la immigració. Com ha evolucionat la comunitat lingüística? Mireu, tenim moltes fonts, tenim moltíssimes fonts. Bàsicament, jo diria que nosaltres solem fer atenció amb tres grans sèries. Una és la sèrie que en diem EUL, Enquestes d'Usos Lingüístics, que a 2003-2004 fa una anàlisi de tots els territoris. Per primer cop tenim una anàlisi de tots els territoris. Aquesta sèrie, tenim la sèrie del baròmetre de la comunicació i de la cultura, que és un instrument estadístic molt important, que es fa anualment, però que a poc
per qüestions de crisi econòmica, ja han deixat de participar primer el País Valencià, on tenim dades fins al 2008 només, i després les Illes Balears fins al 2011. Ja no tenim aquesta anàlisi més completa. I finalment tenim també els censos lingüístics. Ara han començat a aparèixer les dades de 2011 dels censos lingüístics que s'hauran, de fet, estem analitzant amb molta cura. Són dades que jo recomanaria no avaluar-se barrejades, perquè responen a protocols metodològics diferents i, en conseqüència, podem obtenir visions esbiaixades. Nosaltres sovint des de la xarxa Cruscat hem treballat, perquè ho hem tingut més a mà, les dades de l'Observatori de la Comunicació i la Cultura d'una banda i també les de les enquestes EUL. Segons aquestes dades, a 2012 nosaltres vam actualitzar els parlants, una projecció dels parlants de català, és aquest 72,5% de la comunitat lingüística en la seva globalitat, aquests 10 milions de parlants. Fixeu-vos que des de 2003 s'han guanyat 1 milió de parlants, en el sentit de persones que declaren saber parlar català, en un espai relativament curt. L'entenen 12.773.000, aquí el guany ha estat de 1.700.000 persones. I com deia, els parlants inicials, els parlants de llengua inicial són 4,5 milions. Clar, si nosaltres ens plantegem la llengua catalana com a llengua inicial o llengua apresa, hem de treure conseqüències. I la conseqüència més immediata és que és una llengua que té una capacitat d'atracció importants. Saben parlar-la 10 milions de persones, però només la tenen com a llengua inicial 4,5. Això ens dona un indicador, parlants per parlant de llengua inicial, d'un 2,32%. Aquest indicador, si el compareu, per exemple, amb l'indicador del castellà, de parlants per parlants de llengua inicial, veureu que és de l'1,31. El del rus és de 1,65. En canvi, el del francès i l'anglès són superiors a aquesta xifra, a aquest indicador que tenim per a la llengua catalana. És una dada interessant aquesta que ens posa sobre la guai d'una certa capacitat d'atracció. La llengua catalana va més enllà de la comunitat etnolingüística primària. El català a Europa, una dada en definitiva del baròmetre de la comunicació a Europa, no a la Unió Europea, a l'Europa, ocupa la 16a posició i pel que fa a l'atracció per a aquest de neoparlants, ocuparia la 7a posició. Aquestes són les grans magnituds sobre les que ens situem. Us dono una dada, si voleu, anecdòtica sobre el consum de català a Twitter. Han sortit una sèrie, aquest és l'univers Twitter, una sèrie d'estudis internacionals que marquen la presència de les llengües a Twitter. A 2012, la llengua catalana ocupava el lloc 19è en presència a Twitter. La llengua catalana se sent còmoda en les tecnologies de la informació i de la comunicació. Abans us he parlat d'internet. Demolingüística, indicadors. Mireu, jo basaré la meva anàlisi per veure la capacitat d'atracció o de retracció de la llengua catalana sobretot en dos grans indicadors. Un és el decalatge. Sí? Capacitat d'atracció, és a dir, que atrae nuevos hablantes. A gente que declara en una encuesta saber hablar catalán. Es decir, siempre tenemos que matizar esto. Luego, las cuestiones de uso ya las evaluaremos de otra manera. Sí. Gracias. Sí, sí. Llengua inicial i llengua d'identificació. El decalatge que hi ha entre la llengua inicial i la llengua d'identificació. La llengua inicial és la que ens transmeten els nostres pares a la llar. La llengua o les llengües, la que ens transmeten. La llengua d'identificació és la resposta a la pregunta quina és la seva llengua en un determinat moment, en el moment en què et fan l'enquesta. Perquè pot ser perfectament que la resposta en un determinat estadi vital de la persona ja no siga la llengua inicial. Pot ser que siga una altra llengua. Aquesta és l'evolució, les mudes lingüístiques que es donen en l'evolució de les persones. Mireu, no ho veureu bé, m'imagino, tot i que feu cara de tenir més bona vista que jo segur que no ho veuria gens bé, però aquí hi ha 3 territoris que el decalatge entre llengua inicial i llengua d'identificació és positiu. I aquests són Andorra,
Catalunya i les Illes Balears. Després tenim dos territoris on aquest decalatge és molt negatiu, que és els que us he avançat abans, que ja tenien una interrupció de la transmissió lingüística intergeneracional avançada, l'Alguer i la Catalunya del Nord. I després tenim una franja de ponent, en definitiva, l'Aragó, que es mou en un terreny estadísticament sense significació, amb una certa estabilització. Aquí no hi ha dades del País Valencià. Les dades del País Valencià les hem actualitzades més tardanament. Fixeu-vos perquè us en feu una idea, si és que no la teníeu ja, per exemple, de la gent de llengua inicial que hi ha a Catalunya. Podríem fer-ho amb les dades de 2013, que també les tinc, no varien pràcticament gens, de les de 2011. A Catalunya hi ha un 35,2% de persones que tenen el català com a llengua inicial. Un 35,2%. Que tenen el català com a llengua d'identificació? Un 42,7%. Ha anat guanyant adeptes la llengua catalana. Ha anat rebent un flux de població que ve del col·lectiu castellanoparlant. Actualment, la diferència que hi ha entre llengua d'identificació catalana i llengua d'identificació castellana és d'aproximadament uns 11 punts percentuals de llengua d'identificació, que per a mi és el concepte més potent. 11 punts percentuals a favor del castellà. A les Illes Balears està equilibrada llengua inicial i llengua d'identificació. Un equilibri. Es parella la població. Al País Valencià, en canvi, la retracció percentual ha estat molt important. I ens trobaríem, en definitiva, amb un 22,6% de llengua inicial valencià, català, en definitiva. Encara que guanya una mica de terreny també amb llengua d'identificació. Aquesta és una fotografia, diguem-ne, sobre la base etnolingüística, per dir-ho d'alguna manera, del país. Mireu, aquest gràfic és molt important, llàstima que no el pugueu desxifrar amb la nitidesa que a mi m'agradaria. Aquí vam fer un estudi des de la xarxa Cruscat per intentar avaluar aquests transvasaments de fluxos de llengua inicial a llengua d'identificació. Primera columna ens diu el següent. El 97% de catalanoparlants de llengua inicial, el 97% mantenen el català com a llengua d'identificació. Només un 2,2% de catalanoparlants de llengua inicial acaben en la seva trajectòria vital passant-se a una identificació lingüística diferent, el castellà. Mireu l'altra columna. El 90% dels castellanoparlants de llengua inicial mantenen el castellà com a llengua d'identificació. Però gairebé un 10% d'un col·lectiu, com hem vist, més nombrós que el dels catalanoparlants, es muden lingüísticament i s'identifiquen amb la llengua catalana. Aquest és un comportament interessantíssim que s'ha d'avaluar per les conseqüències de futur que té. El problema el tenim en la tercera columna, el de les altres llengües que són presents en el nostre ecosistema. Les altres llengües, fixeu-vos, un 74,3% dels parlants d'altres llengües continuen identificant-se en aquestes llengües. Gairebé un 20% acaba identificant-se amb qui? Amb el català o amb el castellà? S'acaba identificant amb el castellà. Aquest flux, només un 2%, perdó, només un 6% s'acaba identificant amb el català. Aquesta identificació tan feble amb el català per la via de la llengua d'identificació és una qüestió que des de la política de la planificació lingüística s'ha de mirar de poder subvertir, perquè certament l'alteració demolingüística que s'ha produït ha estat tan potent, ja heu vist, aquest 20% de població més que hem tingut, en definitiva, pot, diguem-ne, tenir influències importantíssimes. De fet, en l'àmbit percentual les té, en les grans estadístiques, en l'àmbit dels nombres de les xifres absolutes no en té tant. Aquesta és la veritat.
Jo sé que m'està mirant Enrique. Enrique voldria fer una mica de debat, no? Aniré a l'altre indicador, salto moltes dades, a l'altre indicador important que tenim, que és el de la transmissió lingüística intergeneracional. Tenim una eina, en definitiva, estadística, que l'anomenem ITIC, és Índex de Transmissió Lingüística Intergeneracional, que Joaquim Torres va elaborar a propòsit de les dades que teníem de les enquestes EUL. Això es fa intentant comptabilitzar la gent que parlava català amb els pares i correlacionar-ho, la gent que parlava una determinada llengua amb els pares, i a veure quina llengua parla amb els fills. És aquest contrast. Un indicador positiu el té claríssimament Andorra, el té claríssimament Catalunya i el té claríssimament les Illes Balears. Ja heu vist, la Catalunya del Nord i l'Alguer tenen indicadors negatius, claríssimament estem parlant d'uns territoris on la llengua té els dies comptats, si som realistes. En definitiva, és qüestió de temps que la llengua vagi entrant en una fase certament terminal. I després tenim la Franja i el País Valencià on, en definitiva, sembla ser que globalment se'ns diu que tenen estabilitzada aquesta transmissió lingüística intergeneracional. Ja veiem tipologies de territoris. Jo el que voldria mostrar-vos, per exemple, és el cas valencià. El cas valencià és molt important perquè fixeu-vos que és el 31% de la població de l'àmbit lingüístic. I les anàlisis que tenim darrerament sobre el que passa al País Valencià ens diuen, no tinc, em sembla que ho tenia aquí, sí, ens diuen que hi ha dinàmiques diferents pel que fa a la interrupció de la transmissió lingüística intergeneracional. Ens diu que hi ha unes zones, sobretot les zones discontínues, poblacions petites i poblacions mitjanes, que l'indicador de transmissió lingüística és positiu. En canvi, n'hi ha d'altres on l'indicador és negatiu i aquestes altres, en definitiva, apleguen les 4 ciutats principals del País Valencià, que són Elx, Castelló, València i Alacant. Totes dues àrees ocupen un 40 i un 40% de la població. Això sí, la tipologia poblacional és diferent, com heu vist. Hi ha un equilibri. Després hi ha un 20% de la població que es troba amb una dinàmica lleugerament positiva, però que no sabem cap a on funcionarà. Per tant, nosaltres podem veure un indicador d'estabilització de la transmissió lingüística intergeneracional, però quan nosaltres treballem a fons les dades, veiem que d'interrupció n'hi ha. I n'hi ha a les principals ciutats. I ja sabeu que les ciutats acaben marcant pautes, segons com, de comportament en lingüística, en comportament sociolingüístics especialment. Per tant, són dades interessants que anem acumulant i que ens fan matisar, diguem-ho així, quines direccionalitats estan prenent aquests indicadors en els diferents territoris. I acabo amb els usos del català, brevíssimament. Els usos del català a Catalunya. A Catalunya, mireu, l'ús global del català entre l'any 1997 i el 2008, el 2013 no he pogut afegir-lo, però pràcticament és una continuïtat del 2008, és una no alteració pràcticament del que va passar el 2008. L'ús global del català, fixeu-vos, des del 1997 fins al 2008 ha anat baixant. És la línia blava. És la línia blava. D'un 50,1% global, llengua habitual, del 50,1%, meitat i meitat, es passa a un 42,6%. A partir del 2008-2013, la línia continua igual. Per tant, no hi ha hagut davallada, s'ha frenat la davallada, però històricament, en la sèrie històrica, hi ha una baixada considerable, una baixada de quasi 10 punts de l'ús del català, que és correlatiu a l'augment del castellà, en definitiva. Molt bé, si nosaltres el que analitzem és, ara, dos contextos diferents, un amb els amics de màxima col·loquialitat i l'altre amb els bancs de més formalitat, veurem que el comportament és diferent. Fixeu-vos, en nombres absoluts. Aproximadament hi ha uns 2 milions de persones que utilitzen el català amb els veïns. 1 milió, la xifra del mig, que històricament, pràcticament invariable, 1 milió que és català i castellà indistintament. I fixeu-vos com puja el castellà, com ha anat pujant el castellà d'uns 2 milions i escaig a
3 milions en xifres absolutes. Per què ha passat això? Perquè la llengua de primera integració de les migracions és el castellà. I aquí hi ha un camí per recórrer importantíssim. Això en l'àmbit de la col·loquialitat. En l'àmbit dels contextos col·loquials, on la llengua, en definitiva, es refugia en la seva comunitat etnolingüística, menys nombrosa la catalana que la castellana. Què passaria, per exemple, en un context on l'ús és més formal, com és el dels bancs, posem per cas. En el dels bancs, el català manté aquests 3 milions gairebé en una mica de davallada. El castellà ha anat augmentant, però des de 2 milions en què es trobava, per baix del català, efectivament, per baix del català. I això què és degut? Això és degut a les polítiques lingüístiques, en definitiva. Això és degut al fet que la llengua, l'horitzó que s'ha volgut donar a la llengua és la de millorar-la en els contextos de la formalitat comunicativa, en tot allò que depèn, en definitiva, de l'administració, de l'ensenyament, amb els mitjans de comunicació. Si no hi ha polítiques lingüístiques afavoridores de millorar el català més enllà de la pròpia llar, de la pròpia casa, del caràcter domèstic d'una llengua, malament. I això s'ha aconseguit a Catalunya, però és justament tot el contrari el que ha passat al País Valencià. I al País Valencià, us mireu la línia del mig, en definitiva, és la línia d'uns usos molt baixos del valencià en relació amb els de més amunt, que són els de castellà, però a més, que han anat decreixent a mesura que augmentava la formalitat del context. El valencià, allí on es troba còmode, és en la seva comunitat etnolingüística. Quan surt de casa, perd terreny, a diferència del que passa a Catalunya. Causes, una d'important, la política i la planificació lingüística. Bé, acabaré amb aquesta qüestió. Només vull dir-vos, vull presentar-vos, us he presentat una radiografia de la llengua catalana. Si em permeteu la metàfora ferroviària, jo us presentaria una llengua catalana com un comboi, un gran comboi, on hi ha una locomotora, que és Catalunya, és una locomotora important, que si voleu porta al seu costat un acompanyant, que és Andorra. Per Andorra, per la potencialitat demogràfica que té, no té, diguem, el pes que té Catalunya. Després tenim 2 vagons a la cua que estan a punt de descarrilar, ja els hem vist, la Catalunya del Nord a l'estat francès, l'Alguer a l'estat italià, a l'illa de Sardenya. Un vagó díscol, que és la franja a l'Aragó, on la llengua està més o menys estabilitzada, perquè a l'Aragó funciona allò de la diglòssia fishmaniana, la distribució de funcions d'alguna manera pseudoconsensuada. El català és la llengua del paisatge lingüístic i el castellà és la llengua de la formalitat. I després hi ha 2 vagons, un que s'intenta aferrar a Catalunya, que és les Illes Balears, que és un vagó on hi ha molts de conflictes, la gent s'està barallant permanentment. Ara reben els uns, ara reben els altres, és els canvis de govern que s'estan produint, és aquesta política d'acció-reacció que s'està produint a les Illes Balears. I el País Valencià és, com hem vist, un altre vagó que mira de reüll els vagons que estan a punt de descarrilar-se. El problema del País Valencià és que allí també sempre hi ha conflicte. La gent es baralla, però allí sempre reben els mateixos. Sempre reben els mateixos per una raó fonamental, perquè en són menys. Bé, moltes gràcies per la vostra atenció. Moitísimas grazas pola túa presentación tan rica e suxerente. Perdoar, a miña voz vai decaendo, o sea que dentro de un pouco non poderei seguir falando. Xusto xe acordeime afónico, así que cando me tocaba falar en público, así que disculpade. Imos facer unha pequena quenda de intervencións breve, de 10 minutos, para poder tomar un descansiño antes de retomar a sesión. Entón, se hai algunhas preguntas ou intervencións, por favor, breves, e tamén lle pido concisión a Miquel nas respostas.
Sí, bueno, un par de cousas. Unha, creo que de alguma maneira xa socaches agora ao final, que a influencia da inmigración nestos datos, porque a comparativa, por exemplo, co que pasa en Galicia, digo, para enmarcar, é que en Galicia se perden os falantes, digamos, na transmisión interxeracional. É dicir, son na liña de continuación familiar, eso pérdese. No caso de Cataluña entendo que eso se mantén, o que sucede que hai unha avalancha de inmigración que o que fai é que os números globales varíen. Entón, é bastante importante esta cuestión no que ten que ver coa lealdade lingüística, entón me gustaría comentar esa cuestión. E despois, a pregunta que entendo que toca en esta ocasión, como afecta toda a cuestión, digamos, do movimento pro decidir, o movimento pro independencia, no elemento lingüístico, si está afectando en algo a este respecto. Bé, la primera pregunta, efectivament, quan fem anàlisi demolingüística, i més amb les circumstàncies actuals, amb aquesta alteració tan important de població, és important no perdre de vista que les imatges percentuals, els percentatges, poden ser extraordinàriament enganyosos, perquè s'ha produït una redistribució de la població. És a dir, tu pots perdre parlants percentualment perquè és que resulta que el col·lectiu que parlava acaba sent percentualment menys nombrós. L'important és treballar amb xifres absolutes. Amb xifres absolutes, aleshores t'adones si aquella reducció percentual també ha tingut un reflex en xifres absolutes. I passa molt sovint això, que hi ha hagut una pèrdua percentual, però no en xifres absolutes. Si alguna cosa positiva tenim en aquest sentit és que els decalatges que hi ha hagut, per exemple, en l'ús, que parlàvem abans, l'ús lingüístic que havia davallat, aquest ús, el decrement de l'ús no ha afectat al col·lectiu catalanoparlant de llengua d'identificació. Al contrari, encara ha tingut un lleuger augment. Ha estat l'altre col·lectiu el més afectat, en definitiva, per aquest ús. Per tant, baixen els percentatges, però veiem que en xifres absolutes s'ha continuat millorant. Això mateix també passa al País Valencià. I pel que fa al gran tema, al metatema, al multitema, no. Jo, la veritat, us diré una vaguetat. Ja sabeu l'ambient que s'està respirant a Catalunya. En definitiva, jo crec que la qüestió lingüística ens convé a tots moltíssim que desaparega de l'agenda del debat. És fonamental que la qüestió lingüística no figure com un element del debat. Perquè és en aquest marc on, si això acaba prosperant, adoneu-vos-en que ja hi haurà qui tindrà molt d'interès a posar-ho al damunt de la taula. La qüestió lingüística a Catalunya, tal com s'està debatent en el marc, diguem-ho així, d'aquests moviments sobiranistes, és una qüestió que s'està portant amb la màxima delicadesa, perquè entenc que hi ha un sentiment majoritari claríssim a Catalunya que percep una societat multilingüe amb un col·lectiu castellanoparlant que és majoritari i que no s'ha de sentir especialment, no ha de tenir por en cap moment de qualsevol reglamentació lingüística en la seva contra, en aquest sentit. Això és una qüestió, jo crec que molt madura. La societat catalana en aquest sentit és molt madura sobre aquesta qüestió i només la instrumentalització i la demagògia li farà segurament conflictivitzar un tema que no voldríem que certament figurés en aquesta agenda. El català continuarà tenint un règim, el que siga, d'oficialitat i el col·lectiu castellanoparlant no tindrà absolutament cap tipus de problema comunicatiu a Catalunya. Això ho podeu donar per fet. El conflicte que es ven des de fora, des de dins, no existeix. Pediu primeiro Andrés.
Buenas tardes. Bueno, al llegar ayer a esta maravillosa ciudad, que no es la primera vez que visito, pero cada vez que lo hago me sorprende y me maravilla y me hace gozar, ¿no? Por ejemplo, gozar ante el espectáculo de la diversidad, que incluye el particular gozo de ver que el gallego vive, ¿no? En el hotel, con el taxista, en la calle, con los acordes indirectamente de la gaita sonando todo el tiempo. Pues dije, bueno, venimos a un congreso, a una reunión, a unas jornadas sobre el plurilingüismo en España, ¿no? Que no es un asunto que presente un aspecto muy optimista, muy halagüeño en términos generales, ¿no? Sin embargo, por eso que decía, me parecía que bueno, depende cómo se mire a las cosas, ¿no? Si se mira desde esa perspectiva más sensorial a la que me refería, pues en efecto, pues por ejemplo, tengo que decir un poco para intentar cambiar el tono de la primera intervención y también de los primeros pasos de esta conferencia, que la salud del gallego es muy buena y que yo creo que la lengua gallega está en un momento espléndido y creo que el catalán también. Y me gustaría pensar que las interferencias políticas, partidistas a veces, que es como un nivel inferior de lo político, no van a torcer eso, ¿no? No van a estropear eso, ¿no? Porque la lengua para mí vive en sus escritores, en sus hablantes, ¿no? Fundamentalmente, en la vida cotidiana, etcétera. Bueno, entonces, y en fin, entonces hoy estoy como en otro estado de ánimo que quisiera combatir, en el sentido de que confirma esa idea de que el tema del plurilingüismo en España o del multiculturalismo en general, en un sentido más amplio, la cuestión del plurilingüismo en realidad se ve como un problema. Es una fuente de conflictos, es una fuente de enfrentamientos, es una fuente de confrontación política, de lucha partidista incluso en un nivel inferior. Y me pregunto por qué, ¿no? ¿Por qué es así? ¿Por qué no podemos ver el plurilingüismo como una fuente de gozo, ¿no? Como una fuente de alegría, digamos, de congratularnos de esta gran diversidad en torno a nosotros? ¿Y cómo podíamos entonces desterrar la política, sobre todo la política partidista, desterrarla de esta cuestión? ¿Cómo se podría conseguir que las políticas sobre la lengua y las políticas o aproximación al tema del plurilingüe en España, en conjunto, en cada una de sus comunidades autónomas en particular, cómo podíamos deslindarlo, desvincularlo de la lucha partidista, ¿no? de las connotaciones negativas que tiene como problema que hay que resolver, ¿no? Además, y en fin, esto me hace pensar también que es un problema más grave en realidad, no afecta solamente a la cuestión de las lenguas en España, afecta también a la educación. A diferencia de otros países más civilizados, entre comillas, la educación, la financiación de la investigación científica son asuntos de Estado que están fuera digamos, del turno de partidos, de las eventualidades de la vida política. Hay un consenso tan profundo a nivel nacional sobre la importancia de la educación, sobre la importancia de la investigación científica, sobre la importancia del plurilingüismo, que los problemas automáticamente se separan, se desvinculan. Y eso creo que es muy bueno, sin duda. Entonces, quizás nosotros estamos todavía en esa fase en la que no nos hemos podido poner de acuerdo sobre la importancia de la educación, sobre la importancia de la pluralidad lingüística, como cuestiones que deben estar fuera, completamente fuera de los vaivenes de la política. Moitas grazas. Como temos pouquiño tempo,
para antes do descanso, si queres decimos a Gregorio a palabra despois si... Se estamos fora de tempo, non me importa noutro momento. Vou ser moi concreto porque entre os datos que aquí se ofreceron hai un que me chama, bueno, non é que me chame a atención, coñecío, pero teño unha dúbida. Refírome a ese trasvase entre lingua inicial e lingua de identificación, hai un 7 e algo, na porcentaxe de falantes é un 10%. Eu imagino que como o traballo de referencia é estritamente cuantitativo, non se investigou iso, pero imagino que haberá algúns traballos que eu descoñezo, e daí a miña pregunta, cales son as motivacións ou as razóns dese trasvase entre lingua son laborais, son, xa que troncamos co de Xaime Subiela sobre a posibilidade de que teñan unha natureza ideolóxica, que explicación se lle dá a iso? Sí, molt ràpid. En relació al que comentava el primer intervinent, he de dir que aquest tema no només no l'hem resolt nosaltres, sinó que no l'ha resolt bona part de la comunitat internacional. Les llengües, el conflicte entre les llengües no es deu a l'essència mateixa d'aquestes llengües magnífiques que dèiem, sinó perquè al darrere hi ha col·lectius de poder, amb interessos diferents i amb tota una sèrie d'adhesions emocionals de vegades conflictives. Estic d'acord en què haurien de poder arribar a una cosa d'aquestes característiques, però xoca en definitiva contra una naturalesa humana, certament, que es debat sempre per tal d'aconseguir supremacies. Bé, és un debat, és un debat. L'altra qüestió, la que plantejaves sobre aquest estudi és molt interessant i descansa en d'altres treballs, efectivament. Jo et recomanaria, per exemple, un treball de l'equip d'en Joan Pujolà sobre les mudes lingüístiques. És un treball sobre la llengua catalana en el sector juvenil, en els jovens, tenint en compte que els jovens són fins a 35 anys, en definitiva metodològicament. Bé, el que passa, efectivament, és que en la trajectòria vital dels individus hi ha uns determinats moments en què es poden produir canvis substancials. Aquests canvis substancials s'anomenen mudes lingüístiques, que poden ser radicals, progressives, etc. Pot ser que l'accés a l'ensenyament propicie un canvi en el comportament comunicatiu de la persona fins a aquest moment. Pot ser que l'entrada al món laboral propicie un altre canvi de comportament comunicatiu en l'individu. Pot ser que l'entrada en el món afectiu, en el món de la parella, i aquí s'ha de veure, en definitiva, com evolucionen els matrimonis mixtos lingüísticament, quines són les llengües que s'acaben adoptant. Per tant, tot aquest conjunt d'episodis socials tenen una importància clau en la tria de llengua. Són univers emocionals nous, encara que siguin inicialment laborals, posem per cas. I tot això propicia aquests canvis. Això vol dir que, posem per cas, la presència del català com a llengua pròpia a determinades institucions en el món laboral té implicacions claríssimes en la incorporació de determinades persones a aquesta llengua, que poden acabar abocant a aquests canvis d'identificació. Pot ser, i acabo, pot ser el fet que una persona que viu en un àmbit urbà es trasllada a un àmbit rural. I en un àmbit rural es troba amb una immersió general amb aquella llengua que al cap d'uns anys acaba sent la seva llengua ja. Acaba sent la seva llengua. I això s'ha produït moltíssim. Només cal que veieu alguns cognoms, apellidos, de polítics sobiranistes, diguem-ho així, i us n'adonareu que són de llengua inicial castellana i en canvi són de llengua d'identificació catalana. Són històries específiques en la vida de l'individu. És, diguem, una concepció d'anàlisi antropològica fonamental, més enllà del debat quantitatiu, com dèiem. Moitas grazas. Imos facer un descansiño moi pequeno ata 6. Convídovos a, se vos apetece, entrar na página web www.kitconsellodacultura.gal
kit.consellodacultura.gal, onde podedes ver o novo kit, a nova versión do kit para a normalización lingüística no que estivemos traballando estes anos. Moitas grazas.